Però la família dels sobirans de Catalunya es va acabar. Quan el rei Martí, a qui deien l'Humà, es va morir, no tenia cap fill mascle. I en una reunió de representants de Catalunya, d'Aragó i de València a Casp, va ser designat per succeir el rei Martí el príncep castellà Ferran d'Antequera. El comte d'Urgell, en Jaume, que semblava el pretendent amb més drets, va ser rebutjat. Les campanes per serres i planes que el bon rei Martí al palau s'acaba de morir. Qui ens farà de pare? Qui regnarà ara? Que el bon rei Martí palau s'acaba de morir. Jaume d'Urgell jeu a dins d'un castell, li ha tancat don Fernando, ningú no parla d'ell. Planyeu el comte d'Urgell, que n'és pres i es fa vell, li han negat la corona, el sceptre i el mantell. Casp es reunia l'assemblea un dia dels 9 delegats per triar-ne un rei pels 3 estats. Els aragonesos ja arriben entesos, ai no els catalans, també dubten els valencians. Jaume d'Urgell jeu a dins d'un castell, li ha tancat don Fernando, ningú no parla d'ell. Planyeu el comte d'Urgell, que n'és pres i es fa vell, li han negat la corona, el sceptre i el mantell. Don Fernando i a don Jaume fan dur les noves cruels, que els seus pobles no li són fidels. Toquen les campanes per serres i planes, qui no les sentís, a Casp és firmat el compromís. Jaume d'Urgell jeu a dins d'un castell, li ha tancat don Fernando, ningú no parla d'ell. Planyeu el comte d'Urgell, que n'és pres i es fa vell, li han negat la corona, el sceptre i el